tot el que és la cintura pèlvica. Què li ha passat al cap? Eviten el mort el que acostuma a passar. El crani està alt, està buit per dins, qualsevol copet s'acaba enfonsant. Té la vida. I ara estem... És el primer ni segurament serà l'últim. A la zona més delicada, la caixa toràcica, amb totes les vèrtebres, totes les costelles, les clavícules, les escàpules, els dos húmers. I anar baixant per trobar la resta dels braços, cap aquí va un, l'altre segurament seguirà recte i per aquí apareix alguna de les falanges, ja serà les mans per aquí sobre. És important també veure la posició dels braços. O sigui, que et sembla que es tingui les mans creuades sobre la pelvis, no? Bueno, aquí té el radi. Aquest se'n va cap al costat. Pot anar... Tant apareixen les dues mans al costat com creuat sobre el ventre o sobre el creuat sobre el pit. Segurament la part del crani, l'encaix aquest de la capçalera, normalment fa pendent, el crani pot haver rossolat, caigut cap avall, i en aquest moviment el quedar descarnat girar-se. No és que és la posició habitual. Normalment ja fan l'encaix pel crani, l'encaix pel cap, perquè el cap es mantingui amb la cara cap amunt. Però, bueno, han passat mil anys. Les parts toves, que són els cartílegs i això, és la primera cosa que fa que es desarticuli l'esquelet, i la primera cosa que es desarticula normalment és el crani, per això els trobem ladejats i per això els trobem tots somrients. No? A diferència del que els trobem ara, que els trobem farcits de terra, quan els enterren a l'espai, coberts de lloses, de manera que hi ha un espai buit. I és en aquest procés de descomposició, en espai buit, quan es produeixen tots aquests moviments que diem posaposicionals, que està col·locat d'una manera, però amb el temps van desplaçant-se per els mateixos tendons que ressequen, tiben, de vegades surten ossos disparats, ossos del peu que van a parar cap al crani, dits de les mans que també surten disparats. L'esternó també és un dels elements que normalment es desplaça, només que hi hagi entrat un ratolinet, algun altre petit bitxo. Filtracions d'aigua, els ossos curen, les arrels. Aquí les arrels segurament els húmers poden haver estat una mica desplaçats per arrels perquè ja hem anat traient les restes, però bueno, sí, ja havien estat traient una. Tots són moviments que posaposicionals que s'han de notar per veure doncs, l'esquelet, quin era, determinar quina era la posició original i després, com per exemple, sobretot en el tema dels braços, i després veure, determinar si és possible quins factors d'alteració ha tingut aquest esquelet, que siguin naturals intrínsecs del propi cos o externs, exògens, com pues, arrels, animals, etc. Saps si és femení masculí? Encara no. Bueno, jo això ja no arribo, eh? Això sí que ja es necessita un antropòleg. És una persona jove, això sí que es veu, que és un individu jove, però de moment encara no hem pogut determinar-ne el sexe. Normalment es determina per la forma de la pelvis, el canal pèlvic. Una vegada més net es pot veure la forma que té, les dones tenen un canal més obert, lògicament per anatomia, per facilitar el part, i els homes més tancats. És un dels fets determinants, la gracilitat, bé, hi ha tota una sèrie de factors també al crani que poden ser indicatius, però sobretot el principal és la pèlvis. ¿Qué tal ha salido?